Quiero dar la bienvenida a Catherine Malabou. Es un placer que estés con nosotros. Hace muchísimo que Andrea quiere que vengas. O sea que es como un deseo cumplido y eso está bien, cumplir los deseos. Insisto, los libros de Catherine para nosotros, para la investigación de Andrea, para un centro que se denomina La Imagen, son trascendentales, ¿no? A partir de esta investigación que comisaría y este proyecto que lleva tanto tiempo desarrollando Andrea, pues al final, como va pasando los años y la gente, podemos empezar a mirar un poco hacia atrás y la verdad es que la nómina de gente que ha ido viniendo, Marie-José Montseny, Rancière, ahora Catherine Malabou, tanta gente, me dejo mucha otra gente, pues bueno, al final hay un archivo ahí importante de voces y de interpelaciones y de todo. Agradeceos que estéis aquí y luego quiero agradecer, que nunca lo hago, a Hamid Martín, que se ocupa del sonido, a Raúl Candela y sobre todo, porque siempre que Andrea hace algo, que planteamos algo dentro de la investigación de Andrea, sois muchos y hay una persona que se llama Eva Bonet, que estará allí escondiéndose, por supuesto, y que se ocupa de que todo salga más o menos bien o muy bien. Intentamos cuidaros lo máximo posible, pero a veces sois un montón de gente y, en fin, quería agradecerles a ellos tres por su trabajo, porque dedican muchas horas a que esto salga medio bien. Gracias por venir, buen septiembre y avanti. Hola, buenas tardes. Muchísimas gracias por estar aquí, porque veo que era un deseo compartido, no solo mío. Agradezco mucho a Valentín Roma, a todo el equipo de Virreina por hacer posible este encuentro que contribuye al desarrollo de las necesarias infraestructuras de pensamiento que nuestra época requiere para no renunciar a la capacidad de comprender. Y agradezco mucho a las traductoras, que es un trabajo muy difícil y que hoy hablaré más lento, no porque, por ninguna otra razón que no para favorecer el trabajo de traducción, que es el que en último término hace posible nuestro diálogo. Agradezco, por supuesto, profundamente a Catherine Malabou por estar aquí esta tarde y compartir con nosotras sus reflexiones. Me permito también agradecer la riqueza de su pensamiento, que diría tantas herramientas nos ha dado para ejercitar formas disidentes del pensar contemporáneo y por todo el espacio crítico que abre de no cerrarse los repliegues diríamos, nostálgicos de ese pasado que se supone que era mejor, sino asumir el desafío de pensar el presente en toda su complejidad. Y quisiera agradecer muy especialmente la generosidad de esta imagen de Eric Boulot, pensador y creador de imágenes que también nos acompaña hoy y que es la imagen que nos acompañará durante toda la sesión, imagen preñada de otras imágenes. Si les parece, les cuento brevemente cómo hemos pensado la estructura de la sesión. Yo haré una intervención breve de no más de 15 minutos y luego le cederé la palabra a Catherine. Hemos dialogado antes un poco. Lo que yo intentaré será dar contexto a su invitación. Ella ha respondido generosamente a esa invitación y luego la idea es que tengamos un tiempo amplio para el diálogo, sobre todo para las preguntas e inquietudes que ustedes tengan, que las puedan formular. Si no hubiera, yo he traído algunas también. Bien, decía que quería contextualizar un poco el sentido en que se realiza esta invitación en relación a esta investigación en curso que venimos desarrollando en torno a los estatutos y funcionamientos de las imágenes desde hace algunos años ya en Virreina, no siempre con la misma intensidad
ni con la misma sistematicidad, pero al menos sí desde una relación bastante inhabitual con una institución que se compromete por generar este espacio para el pensamiento. Como seguramente sabrá la mayoría de las personas asistentes esta tarde, Catherine Malabou es una filósofa reconocida internacionalmente, sigue trabajando como profesora sobre todo en Estados Unidos, aunque pasa también amplias temporadas en Francia. Y algunos de sus libros, quizás por el que algunas la hemos conocido, es este libro que se ha traducido como El porvenir de Hegel, la plasticidad en el atardecer de la escritura, es otro de sus libros bastante conocidos. ¿Qué hacer con nuestro cerebro? Un librito muy breve que tiene un trabajo maravilloso, que es este de Ontología del Accidente, La metamorfosis de la inteligencia, porque a lo mejor ha leído trabajos más recientes, El placer borrado, Al ladrón, Filosofía y anarquismo, entre muchos otros. Mencionaba sobre todo esta selección por lo que tiene que ver con una noción, un concepto filosófico, pero que no atañe solo a la filosofía, que es el concepto de plasticidad, que ella introduce y que contribuye, yo diría, en gran medida, por una parte, a cuestionar el deshacimiento escénico de la filosofía contemporánea, al tratar de pensar que, diríamos, hay una primacía de lo conceptual e intentar dejar fuera todo el espacio de lo figural y de lo plástico, que para quien no esté familiarizado con este concepto, yo me arrojaré a intentar delinear algunos contornos de cómo yo lo leo. No estoy diciendo, no me atrevería a decir en esta mesa lo que Catherine quiere decir, sino cómo yo lo leo, cómo he sido interpelada de alguna manera por esta noción y cómo se pone a trabajar para mí en relación a la noción de performatividad, ¿sí? Y al mismo tiempo me parece que abre un camino de gran riqueza para pensar la forma, la materia y el accidente que no sea de este privilegio por lo informe, por lo impensable o por la desfiguración, sino que incluso lo informe tiene forma, ¿no? Hay algo ahí de un compromiso con el pensamiento de la forma, que creo que ella va a desarrollar de modo muy generoso el día de hoy. Y al mismo tiempo yo creo que su trabajo es una contribución inmensa para abordar las dificultades teóricas y materiales que ha planteado el dualismo, para no reducir la materia a la representación que tenemos de ella, ¿no? De hecho, podríamos entender que para su trabajo la materia es lo que se forma a sí misma, produciendo las condiciones de su formación. Por lo tanto, materia y forma y contenido no están separadas, sino que me parece que esta significativa aportación nos ayuda a no ceder a esa tentación de establecer una relación conocida con las imágenes, sino de entender que en la creación de las imágenes, en la creación de ese espacio, hay algo de la singularidad que la propia relación crea, que no es anterior a esa relación, sino que se crea en la relación. Y esto también me parece que es un movimiento muy importante para comprender a las imágenes no como aquella que encubren una realidad por descubrir, sino que las imágenes tienen este despliegue relacional que se forma en sus propias condiciones materiales y que yo creo que, tal y como ella lo desarrolla en este libro de la ontología del accidente, a ver si puedo decir esto de manera comprensible también para no dejar fuera a las personas que no estén familiarizadas con el discurso filosófico. Cuando hablamos de ontología, podríamos decir que la gran pregunta de la ontología en la filosofía es la pregunta por el ser, y normalmente en la ontología tradicional se había entendido que el ser es, como su nombre lo dice, y que se expresa de muchas maneras,
¿no? El ser se dice de muchas maneras, decía Aristóteles. Pero en el planteamiento de la propia idea de plasticidad, lo que se propone es que el ser está en devenir, el ser está siendo y se está formando y transformando, lo que ella denomina plasticidad destructiva, o sea, está transformándose en esa medida en que va siendo. Eso es muy importante para entender, tiene implicaciones que no tienen que ver solo con la intimidad de la filosofía, sino que su implicación fundamental tiene que ver con que no hay una determinación o una fuerte determinación ni en las estructuras históricas, ni incluso genéticas, que por eso introduce la noción de epigenesis, si lo he entendido al menos bien en estos términos, ¿no? Porque hay otra dimensión superficial que es nuestra apertura a ser transformados por esta capacidad, digamos, de integrar la modificación que viene del exterior, o sea, nuestra propia capacidad de ser transformados. La noción de plasticidad es una noción relativamente joven en la historia de la filosofía, es del siglo XIX, antes sobre todo había la idea de lo plástico, pero no de la plasticidad que introduce Goethe y que en el caso de su trabajo es sobre todo de la recuperación que hace de Hegel en relación al sujeto. ¿Esto más o menos se entiende? Sí, gracias. Pero luego Catherine puede decir, no, yo no digo nada de eso, pero es para marcar un paisaje de lectura en la que puede haber diferencia, evidentemente, pero sobre todo me parece muy interesante cómo ella lo desarrolla aquí, y es que siempre que ha habido esas lecturas de lo que el algo es, que esto va a ser muy relevante sobre todo en relación a la inteligencia artificial, cómo la inteligencia se transforma, hay el presupuesto de que la forma cambia, pero que el ser no se transforma, ¿no? De hecho, ella remite algunas de esas reflexiones de la plasticidad destructiva cuando dice que de alguna manera esto nos revela un accidente que no es solo contingente, sino que toca una estructura que da cuenta de esa transformación. Y ella recupera el caso de Metis, que era la deidad que podía transformarse en león, toro, pez, pájaro, o una gota de agua que fluye, o una llama, pero lo que el mito nos muestra es que si bien tiene como una paleta de identidades muy amplia, su identidad, digamos, es muy amplia, es limitada, ¿no? Como si la metamorfosis tuviera un ciclo que se detiene y que la verdadera naturaleza del ser no puede ser transformada, ¿no? Y ella lo que plantea es que la forma sí afecta al modo de ser. O sea, la noción de plasticidad compromete esta dimensión muy estructural de lo que se forma en la forma. Por eso las formas son tan importantes, hay un compromiso con las formas, porque hay una singularidad que se introduce en la vida, una posibilidad que se introduce en la vida, gracias a ese modo particular de despliegue. Y pienso que este desplazamiento, que es bastante decisivo también para entender uno de sus últimos libros, como es el caso de la metamorfosis de la inteligencia, del coeficiente intelectual a la inteligencia artificial, en donde ella afirma que la inteligencia artificial no es una tecnología neutra, sino una tecnología de transformación, que pone entredicho la arquitectura de los sistemas tradicionales de información porque provoca una disrupción total en la definición misma de la vida. Por lo tanto, no se trata de una de las tantas maneras de expresar la inteligencia, ¿no? Por eso también ella dice, en la filosofía muchas veces nos preocupamos de la inteligencia, del pensar, y el cerebro es como una cosa menor. Pero el cerebro no es una zona fija, una región fija, sino que no es una centralita telefónica en donde entra y sale información, sino que está transformándose en ese mismo proceso. Entonces, no se trata una de las tantas expresiones de la inteligencia o como un elemento proteico o subsidiario, sino como una tecnología que provoca una disrupción total en la definición misma de la vida.
Y lo que me parece muy interesante es que sin desconocer los peligros que comporta la inteligencia artificial, ella pone en cuestión la creencia ampliamente aceptada de que existe el riesgo de que las máquinas tomen decisiones autónomas y se tornen incontrolables, reemplazando a los humanos y provocando su desaparición. Para ella estas inquietudes están mal planteadas y de alguna manera contribuyen en una suerte de doctrina del shock, como diría Noemi Klein, y que esa doctrina del shock aumenta una consistencia imaginaria que nos impide pensar el problema. Y diríamos que ese riesgo, ¿no?, de plantear mal las inquietudes y explotar de esta manera el miedo, alimenta la opacidad con la que opera el capitalismo de plataforma. Y aquí me parece que hay una amplitud interesante también que propone que si bien la inteligencia artificial simula la inteligencia humana, incorpora una capacidad que rompe todo isomorfismo con el cerebro, que es la velocidad del cálculo de los algoritmos. O sea que además no tiene demasiado sentido ponernos como en esa suerte de batalla o de oposición, sino tratar de pensar en cuáles serían esas redes de colaboración y no abordarlo de un modo competitivo e individualista, ¿no?, sino tratar de pensar justamente, necesitamos imperiosamente, dice aquí Catherine Malabou, la construcción democrática de la inteligencia colectiva. Bueno, yo estaba escribiendo una tesis doctoral aquí, parece entre medio, así que me salto para dar la palabra a Catherine, pero sobre todo lo que me parece interesante es su abordaje de estas nuevas formas de hibridación y de cómo de alguna manera no podemos hablar solo de ejercicios de programación, sino que en realidad son formas de darse en las que en los propios procesos se introducen variaciones de estabilización que tienen que ver con cierta creatividad. Entonces no podemos llegar y decir que estamos hablando de una forma, de una mera robotización, sino que se necesita un nuevo enfoque de la inteligencia y la imaginación para pensar también la fragilidad de esta noción de inteligencia colectiva. Quisiera hacer una suerte de precaución metodológica, agradecer el generoso gesto de Catherine Malabou, además de refutarse a sí misma, ¿no?, de esa revisión crítica que va haciendo de su propio trabajo, que eso escasamente se ve en la historia del pensamiento filosófico occidental, y es una práctica que justamente lo que hace es tener cura de esa crítica, y también por esta reflexión que nos va a compartir en torno a cómo las imágenes pueden abrir desde su singularidad elementos que ningún otro lenguaje probablemente tiene como capacidad, y cuál puede ser esta relación, como anuncia el título, entre ver y comprender, y cómo las imágenes, esta es una pregunta que nos abrimos en realidad, no que intentamos responder, pueden no ser obstáculos para la comprensión, sino más bien ser indispensables para este ejercicio. Hay una dificultad en la traducción de tres términos que son muy importantes en el desarrollo de esta ponencia, que va a ser la noción de mésentente de Rancière, que ha sido traducida como desacuerdo, la noción de tort, que ha sido traducida como litigio, y la noción de litige, que hemos decidido por disputa. Como ven, desacuerdo, litigio y disputa, esforzando mucho ya en castellano. En catalán creo que hay que forzar aún un poco más la máquina, entonces hago esta precaución porque es algo con lo que vamos a lidiar, y ahora estábamos hablando también de la noción de différence con D de Lyotard, que yo improvisando se me ocurría como una posible traducción lo de irreconciliable, cuando hay dos visiones que no tienen manera de encontrarse, ¿no?, que no tienen ese marco. Pero digo que están estas dificultades, y sin más les doy la palabra. Muchísimas gracias.
Merci infiniment. Moltíssimes gràcies, Andrea. Gràcies per haver-me convidat i també per aquesta presentació tan generosa del meu treball i del meu pensament. Em sento honorada per tot el que has dit. Gràcies a les meves intèrprets, la Susana, la Sílvia, a l'equip tècnic, a l'Eva, gràcies a tots. Gràcies per la vostra presència aquí, que em commou profundament. Començaré. El meu punt de partida serà el conflicte teòric entre els filòsofs francesos Jacques Rancière i Jean-François Lyotard, i que ha resultat ser un testimoni important de la transició filosòfica del segle XX al segle XXI. No era una simple disputa d'intel·lectuals. En aquest enfrontament es va transformar la visió del paper polític de l'art, que es va transformar. El conflicte es va centrar en l'estatus de les imatges, o més exactament de la representació, i en la relació entre veure i comprendre. Són les imatges un obstacle per la comprensió o un aliat indispensable? Aquesta qüestió ens remet a l'estatus del que és representable i del que no ho és, que Lyotard anomena allò impresentable. Comprenem millor quan veiem concretament el que cal comprendre o quan no ho veiem, quan hi ha una imatge o quan no n'hi ha. Aquest problema adquireix avui una nova importància amb el desenvolupament de la intel·ligència artificial, com mostraré a la meva segona part, a la segona part de la meva presentació. Començaré, per tant, per exposar el conflicte entre Lyotard i Rancière. Cal començar per reconèixer que Lyotard i Rancière coincideixen en diversos punts. Per tots dos, i aquest és el punt més important, la qüestió política té el seu origen en allò que ells anomenen un litigi original. Un desacord, diu. No, litigi, hem quedat amb litigi. Té el seu origen en allò que ells anomenen un litigi original. Es tracta del litigi que causa a certs subjectes que es troben originàriament i paradoxalment exclosos de l'esfera política. Alguns ciutadans es veuen, de fet, expulsats fora del cercle polític. Rancière anomena aquest litigi desacord i Lyotard diferència irreconciliable. Diferent, en francès amb una D al final. De moment és difícil veure en què desacord i diferència irreconciliable es contradiuen. Si és cert, com diu Aristòtil a la política, que la diferència entre animals i humans coincideix amb la diferència entre el crit i el logos, és igualment cert que alguns subjectes que, tot i posseir el logos, el llenguatge, són expulsats de la seva jurisdicció i no se'ls permet parlar. El seu llenguatge es considera soroll. Estic citant a Rancière. L'ordre social, escriu, se simbolitza a si mateix expulsant a la majoria dels éssers parlants a la nit del silenci o al soroll animal de les veus que expressen plaer o patiment. Hi ha política perquè el logos mai no és simplement la paraula, perquè sempre hi ha indissolublement el relat que es fa, el relat pel qual una emissió sonora és entesa com a paraula apta per anunciar allò just, mentre que una altra és percebuda com a soroll que assenyala plaer o dolor, consentiment o revolta. Per tant, aquesta escena política està dividida entre el llenguatge i el soroll. Lyotard, en certa manera, està d'acord perquè escriu en un llibre que es diu Misèria de la filosofia que el que ell anomena la frase afecte és precisament la frase inarticulada dels que no es poden fer sentir ni entendre a l'espai públic. Es tracta, en general, dels pobres. La política, àmbit per excel·lència del llenguatge articulat, perjudica necessàriament les frases, crit, que el llenguatge articulat fa veure que no sent. Lyotard també fa referència en aquest punt al famós passatge de la política en què Aristòtil distingeix entre la veu articulada, pròpia dels éssers humans, i exigida,
per a la pertinença a la comunitat política i la veu barrejada o confusa, el crit pròpia dels animals en general. Continuo citant a Lyotard. La política consisteix en el fet que el llenguatge, a vegades, no és un llenguatge. La política és la possibilitat de la diferència irreconciliable amb motiu del més mínim encadenament de frases. Per tant, desacord i diferència irreconciliable comparteixen la mateixa definició i Rancière i Lyotard sembla que estan d'acord. El desacord caracteritza per Rancière, i cito, un tipus determinat de situació de paraula on un dels interlocutors sent i no sent alhora allò que diu l'altre. Lyotard, per la seva banda, afirma, a diferència d'un litigi, una diferència irreconciliable, seria un cas de conflicte entre parts, almenys dues, que no es podria resoldre equitativament per manca d'una regla de judici aplicable a tots dos arguments. En general, una regla universal de judicis entre gèneres heterogenis. Per tant, es tracta realment d'un cas de desacord en el que, efectivament, no és possible cap comprensió i aquesta situació irreconciliable de la que parlava l'Andrea. És, per tant, la definició de l'escena política. El litigi està, doncs, estructuralment vinculat al problema de la comprensió. I què és comprendre? Comprendre'ns mútuament, políticament. Les pàgines dedicades a la comprensió són de les més boniques del llibre de Rancière, El desacord. Què se li vol dir a un nen quan després d'una reprimenda o una amenaça de càstig se li diu «M'has entès?» o «Queda clar?» demana Rancière. Quan els formula una figura d'autoritat, m'has entès o queda clar, òbviament no refereixen a la comprensió d'un problema, com ara has entès aquest raonament matemàtic. Aquí, m'has entès significa és una ordre que significa que en realitat no hi ha res a entendre i que l'única cosa que cal fer és obeir. Si l'ordre refereix a la comprensió d'un problema, se'n podria parlar, però com que es pot parlar de per què no entenem un problema matemàtic, però en política, m'has entès, no dona res a entendre. Només es pot fer una cosa que és obeir. Per tant, desacord i diferència irreconciliable venen de la impossibilitat de parlar de la mateixa manera sobre la mateixa cosa. Molt sovint, la comprensió s'imposa per la força i, per tant, per exemple, si pensem en les lleis, si hi ha lleis, les hem d'obeir, encara que no les comprenem. No podem entendre que la comprensió és en realitat una incomprensió. Per tant, tenir en compte aquest problema representa, pels dos pensadors, Lyotard i Rancière, el destí de l'art contemporani. Com l'art ha d'emparar-se entre mostrar i entendre, la relació entre entendre i obeir. Si l'art pot desplaçar el problema de la comprensió, de l'obediència, cap a una forma efectiva d'acord. És precisament en aquest punt fonamental, la relació entre art i política, on es trenca l'acord entre Lyotard i Rancière. En diverses ocasions, Rancière descarta amb vehemència qualsevol connexió entre la seva categoria de desacord i la de diferència irreconciliable de Lyotard, malgrat la seva aparent proximitat. Cito a Rancière, el desacord és diferent del que Jean-François Lyotard ha conceptualitzat sota el nom de diferència irreconciliable. Per a Lyotard, l'art contemporani tracta la qüestió política en el règim de l'impresentable. Per Rancière, l'art produeix i es presenta a si mateix com un nou règim de representació dotat de les seves pròpies imatges. És a dir, que per Lyotard, i això és el que explicaré ara, l'art ha de ser testimoni de la diferència irreconciliable i de la impossibilitat d'entendre's
sense representar res, perquè la representació reintroduiria el problema de l'obediència. Per Rancière, al contrari, només existeix la representació, és a dir, mostrar quelcom, mostrar aquesta incomprensió, i aquesta és la tasca que té l'art, que ens pot permetre resoldre el problema, sortir del desacord. En aquest conflicte entre Lyotard i Rancière, el que hi ha en joc és la traducció sensible dels crits, la seva imatge possible. És possible, per tant, donar una imatge del crit. Aquesta imatge, si pogués existir, seria la d'una anarquia originària, segons Rancière. En efecte, com escriu Rancière, la política no té arque d'aquest bé, aquest moviment. En sentit estricte és anàrquica. L'anarquia, per Lyotard també, no significa desordre, sinó aquest altre ordre, el d'una igualtat radical entre el poble i els poderosos, als quals la política causa litigi. A l'origen, la política, els crits dels pobres, de les víctimes, el que expressen és aquesta anarquia original de la política. I el que succeeix és que la política, en lloc d'escoltar aquesta anarquia original, la transforma en un ordre que exclou aquesta anarquia. El que explica que la política es causi un litigi a si mateixa amb aquest anarquisme constitutiu. Lyotard afirma també en el seu text del 1973, La Cinema, que el parentiu entre l'art experimental i l'anarquisme. El problema, doncs, és el següent. Les imatges poden contribuir a la igualtat. Hi ha imatges anarquistes? Existeixen imatges de l'anarquia que podrien permetre'ns tornar a l'origen de la política i reintroduir el crit en el llenguatge polític i obrir, per tant, una nova forma de comprensió. Les imatges poden representar l'anarquisme. Per Lyotard la resposta és no. Per què? Perquè tota imatge, i després amb l'Andrea en parlarem segur, tota imatge ja és un ordre. Hi ha a la imatge una mena d'imperatiu. Mira'm. Per Lyotard, l'anarquisme precisament no pot ser presentat, no es pot representar en imatge. I d'aquí ve el seu concepte d'impresentable. Cap imatge no li pot correspondre, almenys cap imatge figurativa, que remeti a un referent, cap imatge mimètica. L'anarquia política seria contradir-la. Per tant, per Lyotard, l'art ha de ser només testimoni i no mostrar. El testimoni per si sol, que no s'ha de confondre amb una imatge, després en parlarem també, el testimoni per si sol, a la seva manera, pot fer comprendre l'anarquisme. Per això, Lyotard és partidari del que anomena art abstracte, els dibuixos de Twombly o les columnes de Buren, unes formes d'art que no mostren, sinó que en certa manera tracen una línia sobre una superfície. És a dir, que en el fons la impossibilitat de la imatge, de fet, és testimoni del crit, i el crit esdevé en l'art abstracte senzillament un traç que no representa res. Rancière sosté, per contra, que deixar l'anarquisme a l'ombra del que és impresentable el converteix en una ideologia victimària que perjudica la seva causa. Si desacord i diferència irreconciliable remeten tots dos al litigi original, el desacord, al revés de la diferència irreconciliable, pot, malgrat tot, ser representat. Ha de trobar una nova forma, una plasticitat, una imatge que la tasca de l'art és modelar.
És en nom d'aquesta nova possibilitat de representació nova que Rancière descarta l'impresentable Lyotardià. La imatge ha de permetre precisament fer comprendre allò que el discurs polític no diu. I hi ha molts anàlisis d'imatge a Rancière. Penso a l'anàlisi de la pel·lícula Dogville de Lars von Trier, per exemple, que representa i posa de manifest el caràcter irreconciliable de la moral, el dret i la violència. Explica precisament que Dogville és una pel·lícula que tracta del litigi, perquè, efectivament, moral, dret, violència competeixen entre ells i no hi ha comprensió possible. I, per tant, la pel·lícula, precisament, ens fa entendre aquest aspecte incomprensible. El cinema, per Lyotard en concret, i el mateix per la literatura, permet, precisament, donar la paraula a aquest litigi original de la política. Per Lyotard, allò irreconciliable no es pot mostrar ni comprendre. La forma més extrema de la diferència per ell, del que és incomprensible, és la Shoah. L'art es torna contemporani per Lyotard quan permet donar testimoni sense mostrar-ho, perquè representar-ho no és possible. Per ajudar-nos a entendre-ho, precisament, Lyotard es refereix a Kant. I a la tercera crítica és ben conegut que distingeix entre dos règims d'estètica. El que és maco, que sempre és representable, i el que és sublim, que no té imatge. I Lyotard es refereix al sublim kantià, que ja té una estructura d'una diferència irreconciliable entre les facultats, és a dir, precisament la raó i la imaginació. Citant a Kant, Lyotard escriu el diferent irreconciliable, la diferència irreconciliable no és una disputa ordinària que un tercer pot entendre i resoldre, sinó una diferència Widerstreit, que Lyotard produeix com diferència irreconciliable. El sublim és impresentable i la imaginació no aconsegueix donar-li forma. Però, segons Rancière, afirmar el caràcter abismal del que és sublim és pura i simplement renunciar a la lliure capacitat de comprensió que només pot provenir de l'espectador. Per Rancière, sense la imatge, aquesta capacitat de l'espectador per entendre no es podria exercir. En efecte, a Kant el que és sublim és incomprensible i per tant és sublim. I Lyotard diu, sí, però si ens mantenim a aquest nivell del sublim, si creem un art sublim, és a dir, un art que no representa res, l'espectador no podrà fer res. I per Rancière, al contrari, cal posar en escena aquest desacord, perquè aquesta posada en escena permet a la resistència dels exclosos ser perceptius. I diu que els moviments obrers de la primera meitat del segle XIX, per exemple, la formació de la Comuna a París, la Revolució del 68, els recents moviments d'ocupació, diu que no n'hi ha prou que aquests esdeveniments tinguin lloc perquè apareguin. Només es fan veritablement visibles quan es reconfiguren estèticament i es posen en imatge. L'art és llavors la metamorfosi escènica o el desplaçament cap a un escenari diferent del de la política. La lliure comprensió de l'espectador resulta d'un canvi de lloc que regula el règim de visibilitat del litigi. És a dir, que de fet, el que diu és molt interessant. Per Lyotard, el sublim kantià eleva, i ho trobem en aquesta noció de sublimer, una elevació, es tracta d'elevar aquesta anarquia original de la política cap a un nivell d'invisibilitat. L'espectador
els espectadors avançant cap a l'invisible comprenen alguna cosa d'aquesta anarquia original. Per Rancière, al contrari, cal desplaçar-se. No es tracta de transformar l'incompressible en invisible, cal desplaçar-ho en sentit horitzontal cap a una altra escena, és a dir, desplaçar el polític cap a l'artístic. I aquest canvi de perspectiva horitzontal és el que permet als espectadors comprendre. Es tracta d'un conflicte entre dues direccions de la mirada. Per tant, en aquest desplaçament, cito a Rancière, què és aquest desplaçament? L'art desplaça un cos del lloc que li ha estat assignat o canvia el destí d'un lloc. Fa veure el que no tenia lloc per ser vist, fa sentir un discurs allà on només hi havia soroll, fa sentir com a discurs allò que només se sentia com a soroll. Aquesta funció fa possible la comprensió, una comprensió que no ve dictada des de dalt per un mestre, sinó que un cop més és obra del mateix espectador. És a dir, que és només desplaçant la mirada d'aquesta escena política de la que està exclòs, que anant cap a una altra escena, que feia veure, en certa manera, la impossibilitat de parlar. Desplaçant-se d'aquesta manera, l'espectador pot comprendre el que li passa, esdevenint espectador, precisament. I per Rancière, esdevenir espectador és actuar. Per què? Perquè és comprendre. L'art, no obstant, per Rancière no existeix per reparar la política. Ell mateix és polític fins a la mèdula, perquè permet el desplaçament de la política cap a la seva forma. A canvi, cada forma té una política pròpia. Una forma, diu, és un punt d'entrada a la realitat de la visibilitat. L'art és la vida que pren forma. Efectivament, això és molt interessant, perquè a Kant el sublim és el que no té forma, i per això és invisible. I per Rancière diu, si cal comprendre, cal necessàriament que el que és incomprensible adquireixi forma. Hi ha un debat sobre la forma que m'interessa molt pel que fa a la plasticitat. Què és comprendre? És veure una forma o, al contrari, és accedir al que és la seva forma. I, evidentment, el desacord amb Lyotard apareix aquí en tota la seva amplada, perquè per Rancière, a diferència de la diferència del litigi, fins i tot profund, pot ser tractat i resolt pel desplaçament estètic. I cito en Rancière, el que no és solucionable no vol dir que sigui intractable. El litigi no es pot resoldre objectivament, objectivant el litigi i arribant a un compromís entre les parts, sinó que es pot tractar mitjançant dispositius de subjectivació que el fan consistir com una relació modificable entre les parts, com una modificació fins i tot del terreny sobre el que s'assenta. Explico aquesta cita difícil. El que és important és aquest desplaçament que coincideix amb dispositius de subjectivació. És a dir, l'espectador, de fet, desplaçant-se, esdevé subjecte, el que no existeix en l'ordre polític. Entenem que, de fet, els exclosos de l'ordre polític són els que no són tractats com a subjectes. I, precisament, la capacitat de desplaçar-se i de tenir, mitjançant una forma, el litigi original permet a l'espectador esdevenir subjecte. És a dir, que efectivament, i amb això estic d'acord amb el Rancière, no es tracta de senzillament patir una injustícia, no es tracta senzillament de sentir que som víctimes. Cal que esdevinguem el subjecte d'aquesta injustícia. Per tant, se dona o qualsevol altra forma d'exclusió. No basta amb cridar, sinó que cal poder subjectivar aquest crit.
Per tant, per Rancière, el pensament liotardià de l'art com a testimoni del sublim és l'expressió d'una concepció insostenible i indefensable de l'art i de la política actuals, a la mesura que exalta precisament la impotència i la impossibilitat de comprensió, o la impossibilitat d'esdevenir subjecte. I cito a Rancière, donar testimoni de l'impresentable, diu despectivament, seria l'imperatiu dictat després de la catàstrofe i el desastre. L'impresentable de Lyotard és, pensa, un símptoma més que un concepte, denuncia l'ús inflacionari de la noció de l'irrepresentable i de tota una sèrie de nocions a què es connecta fàcilment. Allò impresentable, allò impensable, allò intractable, allò irrecuperable, etc. Aquest ús inflacionari reuneix efectivament sota el mateix concepte i envolta amb la mateixa aura de terror sagrat tota mena de fenòmens, processos i nocions que van des de la prohibició mosaica de la representació fins a la Shoah, passant pel sublim kantià, l'escena primitiva freudiana, el gran vidre de Duchamp o el quadrat blanc sobre el fons blanc de Malevich. Per tant, el que Rancière reprotxa a Lyotard és mantenir l'incomprensible a la incomprensió, és a dir, efectivament, amb l'abstracció del que no té imatge. Lyotard, segons Rancière, treballa en categories de representació i d'impresentable que venen d'una altra època. Segons Rancière, cal distingir entre representació clàssica i representació contemporània, que ja no tenen en absolut el mateix sentit. M'explico. Les categories d'allò irrepresentable i impresentable només són pertinents des de la perspectiva de la representació tradicional característica de l'art clàssic. Per Rancière, l'irrepresentable només existeix en l'art clàssic. En l'art clàssic, fer possible la representació pressuposa definir per endavant allò que no és representable i requereix ajustar les relacions entre allò que es diu i el que es veu, i el que es pot mostrar, que només es pot evocar mitjançant la paraula. Per tant, Corneille diu, el 1659, es va posar a escriure un Èdip i es va trobar que la tragèdia ja no era acceptable per al públic de la seva època. Per raons de decòrum, l'escena dels ulls arrencats de l'heroi i la sang que li baixava per la cara ja no es podia representar. Corneille va haver de trobar la distància entre els mitjans adequats per representar-la. Així que va decidir posar els ulls arrencats massa visibles fora de l'escena. Aquesta escena és, per tant, si es vol, irrepresentable, però al mateix temps no compromet la seva presentació, que pot simplement ajustar-se i acomodar-se. Es presenta darrere del taló. Però ja no estem a l'època de l'art clàssic. Ara vivim en un nou règim de representació. Des del romanticisme, precursor de l'art contemporani, la situació ha estat molt diferent. De fet, el que és irrepresentable, tal com acabem de definir-ho, ja no existeix. Avui vivim, diu, l'emancipació de la semblança respecte a la representació, la pèrdua de les proporcions i de les convencions representatives. Avui tot és representable. A partir d'ara tot és representable. Ja no existeix res impresentable. Desapareix la necessitat de l'acomodament, adaptació i les convencions. Ja no es necessita el que feia Èdip darrere el taló. El realisme allibera una manera de dir-ho tot en negar-se a jerarquitzar allò visible. Ara tot està al mateix nivell. El que és gran i el que és petit, diu Rancière, els esdeveniments importants i els episodis insignificants i finalment les persones i les coses.
I diu que ara hi ha una disponibilitat general de tots els subjectes i temes per a qualsevol forma artística. Tot pot ser una imatge. I arriba fins a afirmar que aquesta exposició de tot no coneix objectes que la desafiïn per la seva singularitat. S'ha mostrat perfectament adaptada per a la representació d'aquests fenòmens que es consideren irrepresentables, els dels camps de concentració i extermini. Fins i tot la Shoah, per Rancière, no està falta o prohibida per a la imatge. I és una cosa que m'agradaria que hi penséssim conjuntament. Si aquesta idea que avui no hi ha cap experiència o no hi ha experiències excepcionals que suposin un repte per a la imaginació a l'hora de presentar-les. És a dir, que avui tot és susceptible a convertir-se en una imatge. Res ja no és irrepresentable, precisament perquè el règim de representació s'ha acabat. Ja ningú no s'ofendria per veure la ceguesa o per tenir els ulls enfocats en uns ulls arrencats. D'una banda, doncs, trobem en Lyotard, i resumeixo, el fracàs de la inscripció del xoc sensible i la infinitud de l'impresentable i de l'altra, en Rancière, la tesi de l'obertura de tota experiència, la posada en paraules, en forma, en escena. En cert sentit, Rancière tenia raó. Amb el desenvolupament de la intel·ligència artificial i de la imatge artificial, sobretot, tot és clara i definitivament representables i hiperrepresentable. La imatge escollida per al pòster d'aquest col·loqui, dissenyada per Éric Bulot, és una imatge artificial. Va ser dissenyada amb Lexica, una plataforma d'intel·ligència artificial generativa. I vam tenir aquest debat amb l'Éric. Tothom, ara, amb aquest tipus de programaris, pot fabricar imatges, sobretot, pràcticament sense cap censura. Així que ja no es tracta de determinar allò que es pot mostrar o no, allò que es pot entendre o no a través de les imatges. Això és un debat passat. Tot el que acabo de dir fins ara, en certa manera, ja és una cosa passada. Seria perdre el temps preguntar-nos la imatge ajuda a entendre o no, dificulta, la imatge és anarquista o no. Seria perdre el temps, perquè ja hem passat i ja ens sobrepassen aquests fluxos icònics que no podem controlar. I els artistes ja no estan en una situació de saber què poden fer o han de fer amb aquestes imatges o no han de fer, perquè al capdavall les imatges són més fortes. La qüestió és saber com podem suportar una realitat que es fon completament amb el seu espectacle i que fa miques la qüestió ètica i política. I quan es pot mostrar tot, com és el cas avui dia, i quan es pot fabricar, inventar tot, podem encara parlar d'imatges? Una vegada més, no es tracta de saber quina és la funció ètica i política de les imatges, sinó com reaccionar al poder de les imatges. Ja no som nosaltres els que tenim el poder sobre les imatges, sinó l'inrevés. Penso que, o bé com deia l'Andrea, estem parlant de la intel·ligència artificial i no ens acaba d'agradar i ens diuen no, pensem no, era millor abans, o bé desenvolupem una altra mirada i acabaré amb això. Penso que hi ha una nova noció de responsabilitat que sorgeix aquí. De fet, hem de desenvolupar una responsabilitat envers les imatges, per les imatges. Imatges que molt sovint no tenen autoria, són falses, estan trucades, són imatges fingides, simulades, mentideres. Hem de desenvolupar una nova noció de responsabilitat
envers les imatges en lloc de les imatges. No som nosaltres els que decidim quin serà el destí de les imatges, sinó que hem de respondre per elles. Per què? Per què aquesta nova noció de responsabilitat? Perquè cap sistema d'intel·ligència artificial no pot respondre per si mateix de si mateix. Cap sistema d'intel·ligència artificial té cap responsabilitat ètica i política, així que nosaltres hem de respondre per aquest sistema. És el que manifesta la resposta artificial, la resposta a la indicació, és una absència irreductible de responsabilitat, una absència d'autoresposta. El lloc de la resposta artificial és buit, el lloc de la resposta no respon. Hi ha i sempre hi haurà una dimensió d'absència de resposta darrere de totes les respostes de la màquina d'imatges o de la màquina que parla. I és aquesta dimensió d'absència que cal intentar avui dia entendre. C'est-à-dire que l'image est devenue La imatge s'ha convertit en una imatge incapaç d'entendre's a ella mateixa. Les images montrent tout. Les imatges ho mostren tot qu'elles ne montrent plus i això vol dir que ja no mostren res. Responen a tot i, per tant, ja no responen a res. I això fa que qualsevol judici sobre el que s'ha de mostrar o no sigui en va. Cet espace de non-réponse. Aquest espai de no resposta no és el senyal d'un defecte o una insuficiència, no és el lloc del res a dir, tampoc no és el lloc del significat o del simbòlic. Una imatge artificial no és el lloc del quadrat blanc ni del significant flotant. Li hem d'inventar un nom. Avui assistim a constants intents d'omplir aquest espai artificial amb nous fetitxes i cedim a la promesa que un dia la intel·ligència artificial tindrà la resposta per tot, que les imatges produiran els seus propis referents. Però no, la intel·ligència artificial mai no respondrà a tot i en qualsevol cas la impossibilitat de respondre a tot és la condició mateixa de l'existència de la intel·ligència. Si la intel·ligència artificial demana alguna cosa a la intel·ligència natural, si la imaginació artificial demana alguna cosa a la imaginació natural, és la invenció d'un tipus de responsabilitat per a la no resposta, una responsabilitat adequada a la irresponsabilitat artificial. I això vol dir que avui les víctimes són les imatges. No som ja nosaltres, com ho seríem representats a les imatges, sinó que les imatges s'han convertit en els pobres, són les imatges que criden, estan a tot arreu i no poden respondre's a si mateixes. I vaig acabant. I és precisament aquí on tornem a trobar l'anarquisme, amb la tasca d'inventar formes de vida i maneres d'organització polítiques basades en allò que no respon, com diu Deleuze, basades en allò imperceptible, indiscernible i impersonal. Perquè allò que no respon, és a dir, totes aquestes imatges artificials, totes aquestes produccions artificials, allò que no respon no dona ordres, no mana i en un cert sentit ens deixa lliures per inventar-ne el sentit. L'anarquia de la política, l'anarquisme, ja no es refereix únicament, com pensaven Lyotard i Rancière, al sorgiment primer de la democràcia a Grècia, una anarquia encoberta i amagada per la democràcia oficial i la seva lògica parlamentària. L'anarquia ja no està amagada, és el senyal del nostre temps, és per tot arreu a l'espai irresponsable de l'artifici, sense fe ni llei, cosa que ens exigeix inventar, un cop més, formes responsables de protegir l'espai de la irresponsabilitat. De fet, el problema de la relació entre comprendre i mostrar avui dia és el problema de la possibilitat de l'anarquisme, la possibilitat d'un anarquisme nou, com convertir-se en anarquista. I m'agradaria poder parlar d'això amb tots vosaltres. També m'agradaria poder parlar del fet que l'espai de no resposta de la intel·ligència i de la imaginació artificial dibuixa potser la nova topologia de l'inconscient.
Un inconscient que rau en el poder de la no resposta, de no participació, de no desig, de silenci i de despossessió del saber induït per la intel·ligència artificial. També ens allibera de les disputes teòriques sobre l'ètica de la representació. L'inconscient anarquista ja no estaria aleshores constituït per pulsions, sinó més aviat pel fet d'haver deixat de banda les pesades estructures de l'ésser i de la voluntat. Per tant, el camí seria finalment lliure. Gràcies. Muchísimas gracias, Catherine. Hay sin duda, además de las preguntas directamente que nos abres, ¿no? De cómo devenir anarquistas hoy o cómo crear imágenes anarquistas, imágenes que respondan o que no respondan, o cómo partir, ¿no? Desde esa no respuesta a las órdenes dominantes. Hay muchísimas otras preguntas que surgen, o que a mí me surgen, de esta, diríamos, dimensión que propones de cómo diríamos, esta tensión o este desplazamiento que en otras ocasiones hemos discutido aquí en Virreina, que es suponer agencia en sí misma a la visibilización, o sea que no basta con mostrar algo, sino se abre esta capacidad de comprensión, ¿no? O al menos la pregunta misma sobre qué es mostrar, ¿no? ¿Qué podría querer decir mostrar? Que no basta con poner una imagen o denunciar una situación a partir de una imagen, sino cómo se abre esta capacidad, que es uno de los desafíos que parecen más urgentes. Sobre la última parte, efectivamente, a mí me encantaría poder discutir más, pero tenemos tiempo. Yo creo que ya he ocupado bastante el espacio de la palabra, así es que podemos ver si hay preguntas, inquietudes, reflexiones, comentarios. Hay un micro, perdona. Gracias. Merci. Désolée, je m'adresse en français. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la presentació. Ha parlat de la responsabilitat de les imatges. Tanmateix, en un procés, un usuari o usuària està en diàleg o interactua amb una eina d'intel·ligència artificial. I quina és la responsabilitat? S'ha arribat a aquest punt. Com es pot responsabilitzar els participants en aquest joc? I com això es pot vincular amb aquest esperit col·lectiu que has esmentat a l'inici? Moltes gràcies per aquesta pregunta. Très rapidement, aquest diàleg amb l'eina que esmenta amb els sistemes artificials es poden distribuir de dues maneres. O bé es fa servir per no pensar, per no crear, i es demana a la màquina que ho faci en comptes de nosaltres. Els estudiants que escriuen o fan els seus deures amb el xat GPT o tots els processos d'ús d'imatges que fan que no haguem de pensar, o bé interactuem amb la màquina i establim un veritable diàleg, i arribats a aquest punt la intel·ligència artificial es converteix en una companya de creació. És a dir, el que és interessant amb la intel·ligència artificial avui és treballar amb la intel·ligència artificial i elaborar alguna cosa. Quan parlo de responsabilitat, pel que fa a les imatges, vull dir que aquestes eines que al capdavall són potents i impotents alhora demanen que intervinguem en comptes d'aquestes eines, demanen que els donem un sentit. Sí, mientras hay más preguntas, yo quería pedir, Catherine, si podrías desarrollar un poco
esto que dices, cuando no sé si hay un guiño de desplazamiento a lo que planteaba Gilles Deleuze en la lógica de la sensación, cuando decía en relación a la pintura de Bacon que no bastaba con pintar el horror, que había que pintar, mostrar el grito, y de alguna manera tú nos planteas que no basta con gritar, ni siquiera hablas de pintar o mostrar, sino que hay que subjetivar el grito, ¿no? O sea, no sé si podrías desarrollar un poco más esta propuesta. En fait, le problème de la... El problema, Rancière, très clairement, i Rancière, molt clarament, i Lyotard també parlen de la política originària, és a dir, l'aparició de la democràcia a Grècia. Per ells la política és això, és a dir, la democràcia grega. Per què? Perquè inventa la categoria de subjecte. La categoria de subjecte com a animal polític. És molt clar, Aristòtil. La invenció de la ciutadania també implica la invenció de la subjectivitat. Ens convertim en subjectes polítics a partir del moment en què podem parlar conjuntament sobre la comunitat. À partir du moment où, en même temps, la même a partir del moment també en què la mateixa democràcia exclou del cercle polític a un cert nombre de ciutadans sobre la base econòmica, perquè és això el que passa. Tant Rancière com Lyotard expliquen que la pobresa és el que distingeix entre els que tenen dret a parlar i els que no en tenen. I també el concepte de subjecte desapareix. I més tard, al segle XX, el tema és l'art és capaç de restituir la subjectivitat que havia estat exclosa de la política, tant per Lyotard com Rancière. Avui, al segle XXI, al segle XX, quan ells escrivien, i al segle XXI, la política ja no és capaç de restituir-nos la nostra subjectivitat. I per política entenen democràcia parlamentària tal i com existeix aquí, a França. Es tracta d'una política que ens diu que tots som subjectes, però que en realitat no és així. Per tant, que no podem esperar res de la política tal com està avui, justament amb aquesta categoria paradoxal de representació. Tots estem representats, però al capdavall no és veritat, només uns quants són representats. Cal desplaçar aquest concepte de subjecte de la política on ja no existeix cap a una altra escena. I justament aquesta és la funció de l'art. Permetre, com a dona, per exemple, i Rancière parla molt de feminisme, l'art, com a dona, m'ha de permetre veure l'absència de subjectivitat i intentar inventar-la estèticament. Però per Rancière, estèticament i políticament significa el mateix. Això pot ser a través de la performance, de l'escriptura, de la representació, el teatre. Només en aquest gest estètic puc existir com a dona, per exemple, perquè en l'esfera política, al capdavall no hi ha diferència entre l'home i la dona, per exemple. La política transforma totes les persones, siguin homes, dones, transforma els actors polítics en donadors d'ordres. Això, no sé si he contestat a la pregunta. Sí, también hay ahí todo el trabajo de la ficción, ¿no? Que tiene que ver con
conmover una consistencia imaginaria. Ahí viene el rol de las imágenes también, en esa capacidad de alterar, que ese lugar no pasa solamente por mover el cuerpo, sino por generar este desplazamiento escénico, ¿no? De crear la posibilidad para una capacidad en el mismo desarrollo en que se está creando. El conflicto no existe antes del litigio, ¿no? De la disputa, se crea en su misma forma de aparecer. Et excusez-moi, en fait, je crois aussi que penso art ne signifie pas que l'art no vol dir només Je pense art. par exemple Penso au travail que on peut faire avec nos la étudiants. feina que podem fer amb els nostres Bon, estudiants. moi j'enseigne la philosophie. Donc Jo c'est- dono classes de filosofia, no sóc artista, però quan faig classes penso que entenc el que vol dir Rancière. Hi ha un ús, cert ús del discurs artístic que permet, fins a cert punt, als estudiants i a mi, crear una comunitat d'intel·ligències. Dans la mesure où enseigner, c'est En la mesura en què ensenyar és justament permetre als estudiants crear la seva pròpia subjectivitat. El que diu Rancière no afecta només l'estètica en el sentit de l'art, sinó que també té a veure amb tot el que permet que una comunitat sigui sensible, encara que només sigui a través del llenguatge. Sí. ¿Más preguntas? Sí. Acá hay un micro. Si c'est en catalan, je mets mon oreille. Merci beaucoup pour la lecture. Haré la pregunta en castellano, si me entienden. Precisamente, a mí una de las cosas que más me preocupan de estas cuestiones es la cuestión de los sujetos colectivos, ¿no? Porque tenemos una sociedad en que la relación con la tecnología es muy individual, ¿no? El móvil, toda esta mediación tecnológica individualiza sujetos o crea sujetos individuales, ¿no? Incluso el arte, en este desplazamiento rancieriano, digamos, ¿no? Que crea subjetividades, yo diría que tenemos también una imagen del arte muy individualizada, ¿no? El artista creador o la experiencia estética a menudo es también muy individual, ¿no? Entonces a mí me gustaría preguntar cómo podemos apelar o invocar esta idea de sujetos colectivos que se hagan responsables de las imágenes, ¿no? De estas imágenes frente a la falta de respuesta que usted comentaba de la inteligencia artificial, ¿no? Y cómo podemos hacernos también responsables colectivamente, ¿no? No sé si hay algo ahí que usted quiera aportar. Gracias. Merci beaucoup. C'est une question très Moltes gràcies, perquè es tracta d'una pregunta molt important. Jo diria que, de fet, le capitalisme el capitalisme a très bien compris ha entès molt bé l'anarquisme mitjançant el desenvolupament de plataformes Airbnb, Uber, és a dir, que podem fer-ho tot en sentit horitzontal per nosaltres mateixos, amb el telèfon, etc. És a dir, que el capitalisme avui en dia ha entès molt bé la lògica de l'anarquisme i ha desenvolupat una mena d'horizontalitat on cadascú és el gestor de si mateix i ens fa creure que, de fet, aquestes plataformes, aquesta horizontalitat crea una nova forma de comunitat, però en realitat, per descomptat, com es tracta del capitalisme, es dona més importància a una forma d'individualisme carnissat. Amb això tens raó. Però el problema és que davant dels discursos de resistència nosaltres no tenim, com ha dit l'Andrea, tenim només discursos tecnòfobs. Veig en filosofia, a molts dels meus col·legues, la majoria són tecnòfobs. És a dir, que la intel·ligència artificial, les plataformes, tot això és
És a dir, s'allunya de nosaltres mateixos. Les màquines s'agafen el poder, és a dir, que no hi ha resistència. No tenim prou formes de resistència a l'apropiació capitalista de l'anarquisme. Aquest és el problema d'avui en dia. Hi ha anarquistes, però estan encara aquests antics temes. Aquest és el problema. Avui en dia, el discurs polític de resistència real es recolza en una tecnofòbia fonamental. I, de fet, per respondre a la teva pregunta, jo crec que una resistència col·lectiva consistiria en prendre consciència, desenvolupar una nova consciència, una nova comprensió del potencial enorme que ens dona la intel·ligència artificial, les plataformes i aquestes noves lògiques de l'horitzontalitat. Seria, en qualsevol cas, la presa de consciència i que no es tracta. Resistir a la tecnologia és una estupidesa. Em sap greu dir-ho, però és una aposta perduda. I això és tot. Cal construir. Després de tot, els inventors d'internet eren anarquistes al principi. Per tant, si ens contentem amb imposar aquest individualisme del que tu parlaves, amb una mena d'autenticitat humana, en la meva opinió, doncs ens estavellarem. Però gràcies per aquesta pregunta, per aquesta observació. Sí, acá hay otra intervención. Simplemente un comentario a lo de Paul, simplemente, porque es muy individualista la forma de consumir quizás las imágenes, pero las imágenes se parecen cada vez más todas entre ellas, quizás, ¿no? Y no sé, este contraste entre lo individual del consumo y lo colectivo de cómo las imágenes se homogeneizan. Simplemente, no tengo una respuesta, simplemente era para darle un... Gràcies, una bona observació, molt bona observació. Yo quisiera quizá poner una cuestión sobre eso, y es que quizá yo estaba pensando hace tiempo, pero no sé cómo se resuelve, evidentemente. No creo que se resuelva, pero al menos cómo se le da otra textura. Y es que una cuestión bastante evidente, y es que estamos llamando imagen quizás demasiadas cosas que quizás requieren su diferenciación, ¿no? Porque me parecía interesante cuando planteabas quizás una diferencia entre un flujo icónico y una imagen. Creo que justamente hay algo ahí que se reproblematiza con la interacción y la creación de imágenes por inteligencia artificial, que tiene que ver también cómo se reproblematiza la relación entre imagen y texto, ¿no? Con las indicaciones que se le dan para que aparezca una forma plástica, y cómo se reduce el margen de indeterminación cuando las imágenes que se generan son aquellas que tienen como más población, ¿no? Más relieve dentro de la organización algorítmica, y esas que son más ambiguas, bizarras, que no pueden ser agrupadas, diríamos, en una comunidad, quedan fuera. O sea, no responde el algoritmo cuando una le da una indicación. Estoy hablando como si hubiera creado alguna de esas imágenes como la que ha creado Eric. No he creado ninguna, pero lo digo sobre todo el diálogo con personas que sí lo hacen. Entonces, me parece interesante introducir quizás otras nociones como la de flujo icónico, que también creo que se reproblematiza en aquella discusión muy antigua de lo que se había venido a denominar régimen escópico, que también cierra el debate en muchos sentidos, porque pareciera que
cuando encontramos una categoría ya hemos entendido algo, hemos comprendido un problema. En realidad, cuando había en lo que se denominaba régimen escópico, había muchos regímenes escópicos operando, ¿no? Justamente lo más interesante era el conflicto, la disputa, el litigio entre esos regímenes escópicos. Entonces, quizás diferenciar, ¿no? Yo a veces me inclino a decir imagen en el sentido fuerte, que sería esa imagen que altera un orden y propone una organización distinta de un modo, de un régimen de visibilidad, de un modo de darse lo común, ayudaría también a desubicar o no alimentar esa consistencia imaginaria, ¿no? De sobresaturación, cuando en realidad es como hipervisibilidad, saturación de unos íconos que fluyen, pero también la vida está llena de su creatividad y de otras formas que aparecen y que de las cuales, si eso no existiera, no podría alimentarse lo otro, ¿no? O sea, aquella vieja, también antigua disputa que tiene Rancière con Baudrillard, que si todo es imagen, entonces nada es imagen, ¿no? O sea, si hay esa saturación, entonces, ¿de dónde se alimentan las imágenes? Entonces, no sé, pensaba que quizás para pensar no solo en cómo soportar una realidad que se conforma solo con su espectáculo, sino cómo incidir, cómo crear, cómo trabajar esa plasticidad, esa fuerza de la plasticidad deformante para que la forma adopte, o sea, desarrolle otros destinos, ¿no? Y crezca ese margen de indeterminación que parece reducirse significativamente cuando se automatizan los medios de producción y de creación de imágenes. No sé si a lo mejor abriría un poco también el diálogo a esto que planteabas, ¿no? En esa tensión entre que la comprensión pasa también por un ejercicio de no obedecer o de desobediencia o de un desvío. No necesariamente de esa desobediencia opera como una confrontación, sino que puede operar también como un desplazamiento, como lo veíamos ahora. De fet, penso que tornem una miqueta al debat entre Rancière i Lyotard. I és que, de fet, quan parlem de la qüestió de les imatges, parlem i abordem el problema, diem, del conflicte. El conflicte, litigi, agravi, estem parlant del problema del conflicte. I penso que ara la qüestió ja no és saber si podem posar la imatge en conflicte, sinó posar la imatge en conflicte amb si mateixa. És a dir, si a partir d'aquest flux d'imatges, que en si mateix és anònim, com fer que aquest flux d'imatges dialèctiques, és a dir, com introduir, en la meva opinió, una imatge creadora, una imatge que expressi un conflicte, una imatge que expressi precisament alguna cosa com una diferència reconciliable amb si mateixa. Això és una imatge interessant, creadora, és una imatge que no de manera immediata és visible, és a dir, que exigeix una interpretació i és quelcom que el flux no demana. El que exigeix una interpretació sempre és un conflicte. Penso. És una opinió. Sí. Gracias por la conversación. Pues yo me preguntaba, ¿qué pasa si separas la producción de imágenes o, bueno, el proceso de generación de lo estético con, ¿no?, la misma experiencia estética? Porque una no se traduce a la siguiente, ¿no? Podemos hablar de la producción de imágenes y con la inteligencia artificial y demás, pero nos olvidamos que la experiencia estética viene de otra parte del proceso, ¿no? Y quizás también podría ser interesante indagar en cómo seguir cultivando esa experiencia estética desde quizás no sé si la recepción es la palabra correcta, pero
como desde el lado no de la producción, sino más bien considerando que al mismo tiempo es una rueda que está en constante movimiento y que las mismas personas que generan imágenes, las mismas que las consumen y demás, pero no agarrarlo desde el punto donde está el dispositivo, sino más bien desde no sé si esto tiene sentido, pero es como que lo planteo y a mí me ha hecho pensar mucho por el tema de la ambigüedad. Siento que la ambigüedad es esta indeterminación que se busca. Quizás sea más fácil encontrarla desde el sujeto mismo que desde la parte de la producción, que está con mucho más interacción con la tecnología y con el dispositivo, ¿no? Merci beaucoup. Moltes gràcies. Si he interpretat bé la teva pregunta, jo diria que, de fet, el dispositiu és el que crea la meva posició, sempre. Jo no vinc d'un altre lloc. L'experiència estètica no és vinc d'un punt i vaig cap al dispositiu, ja sigui una tauleta, una màquina, el que sigui. El dispositiu és el que crea la nostra posició estètica. Nosaltres, en el fons, i això és el que és interessant en l'àmbit artístic, és que és ell el que ens fa venir. No som nosaltres que anem cap a ell, sinó ell ens fa anar cap a ell. I la posició estètica té lloc precisament allà. Bueno, rápidamente, simplemente, pero preguntar si esa posición de la que hablabas pueda ser desplazada igualmente, ¿no? Oui. Esa era la pregunta. Ça déplace. Sí, i tant. Desplaça i ubica. És un desplaçament que ubica, que col·loca. Però únicament quan estem ubicats entenem que hi ha hagut un desplaçament. Merci. Gràcies. Sí, ¿más preguntas? Sí. Acá. ¿Qué tal? Gracias. No sé bien cómo elaborarla, voy a intentarlo. Nombraste de algún modo que hay un fondo de anarquismo que constituye la misma idea de política y que la construcción democrática en la cual vivimos todo el tiempo la oculta. Ese anarquismo de fondo es un gesto de no respuesta a ciertas exigencias y órdenes del poder. Como es un espacio, un margen que permite un gesto de no respuesta. Y si entendí bien, explicaste que la inteligencia artificial y la lógica de los algoritmos lo que hace de algún modo es destruir ese margen, creando una especie de mito que a mí me suena entre religioso y técnico de que todo tiene respuesta, ¿no? Que no hay margen de no respuesta para la vida. Te quería preguntar, ¿en qué punto pensás ese vínculo con el avance de las lógicas del capital financiero en la construcción de los modos de vida, desde los sistemas de apuesta hasta, como nombraste, Airbnb, las empresas anarcocapitalistas que funcionan y que saben muy bien cómo utilizar ese margen desde arriba para hacer su trabajo desde cierta opacidad? ¿Y qué vínculo encontrás entre la irrupción? Soy argentino, ¿no? En mi país, lamentablemente, el presidente se llama Javier Milei y se considera a sí mismo anarcocapitalista. Entonces, ese anarquismo de arriba también creo que va cristalizando nuevas figuras ideológicas, políticas muy claras. Entonces, ahí creo que hay algo entre la construcción de conocimiento, los procesos de subjetivación, los modos de vida que arman... Sí, que empiezan a configurar un tipo de subjetividad y expectativa o una racionalidad neoliberal muy compleja
y muy insuflada por estas tecnologías. O sea, eso. Donc la question, c'est quoi? ¿Qué vínculo Entre. encontrás entre como estas operaciones de dispositivos que parecen, que son muy opacas y que parecen casi imperceptibles en la modificación plástica de nuestro modo de entender la vida, y la cristalización de nuevas figuras políticas muy consistentes, ¿no? Que responden a demandas que no están teniendo respuesta por parte de la organización política clásica? Merci, oui. Je suis très... Gràcies. Très intéressée par la M'interessa figure de Milley. molt la figura de Très Milley, intéressée. molt C'est interessada. extrêmement intéressant. I és molt interessant. Je me souviens, I pendant la recordo campagne, il que était durant avec la son- campanya On appelle ça ell estava, chainsaw, com es la diu, tronçonneuse, pour dire on no va sé què és el couper que le portava gouvernement, per dir etc. tallarem el govern, etc. Però Trump aussi. també parlava del Biden, par beaucoup i comme un Trump és considerat per molts com donc, un en anarcocapitalista, fait, i de raison, fet tens raó, L'anarcocapitalisme, perquè l'anarcocapitalisme est la avui en figure dia la plus répandue, és la figura més la figure estesa, politique la plus la répandue du figura capitalisme. més estesa del Je pense que tous les hommes capitalisme. politiques aujourd'hui, Penso que les tots femmes, els les hommes polítics aujourd'hui, i sont polítiques en charge, avui en dia du encarregats destin du monde, del destí ont del un món côté anarcocapitaliste, tenen un costat cyberanarquista, anarcocapitalista, etc. ciberanarquista, Même si ça etc. Tot i que això potser no es diu. Comme vous avez I dit, com je has dit pense, també, i com jo he dit, clair que està clar l'anarchisme, que l'anarquisme i el capitalisme han entès l'intérêt qu'il pouvait tirer l'interès de l'anarchisme que podia treure de en nous l'anarquisme faisant croire que i ens ha nous fet sommes creure que som lliures. Et Elon Musk, I Elon Musk, se définit comme un que es anarchiste, defineix com un anarquista, il le dit clairement, i ho diu quand vous clarament, regardez sa plateforme quan X, mires la seva plataforma vous voyez qu'il X, dit, veus moi, que je diu sais ce qu'est la liberté jo sé el que és la llibertat d'expressió je suis i jo celui qui donne la soc liberté à tous. qui dona llibertat a tots de parlar. Ce qui est complètement fascinant. I és molt Parce qu'il fàcil, est clair qu'aujourd'hui, le perquè discours està de clar que avui en liberté dia el est discurs passé de du côté llibertat de ha passat l'anarcocapitalisme. al costat de Voyez, moi, chez moi, tout le l'anarcocapitalisme. monde peut parler, tout le monde Tothom peut pot parlar, s'exprimer, tothom pot etc. expressar-se, etc. Donc la difficulté Per tant, la dificultat consiste aujourd'hui consisteix pour avui en dia l'anarchisme per l'anarquisme revolucionari à trouver la en différence, trobar la diferència, à trouver ce qui le différencie trobar de ce el discours. que la diferencia d'aquest J'ai beaucoup discurs. de mal à faire Em entendre ça costa parce molt que les anarchistes que això s'entengui perquè disent, els anarquistes mais enfin, tradicionals y a diuen aucune- però és que no n'hi aucune ha ressemblance cap entre semblança l'anarcocapitalisme et entre l'anarchisme. l'anarcocapitalisme i Si. l'anarquisme. Doncs sí, sí, Il y a énormément Hi ha de ressemblances. moltes Et donc la responsabilité semblances i politique per tant la responsabilitat política avui en dia consisteix en justement défaire les precisament liens, desfer el vincle entre totes C'est-à-dire dues. És a dir, comprendre que entendre le problème aujourd'hui, que el déjà problema comprendre que le problème avui en aujourd'hui dia, n'est plus el du problema tout celui du ja no és communisme, el problema del comunisme, mais celui de l'anarchisme. sinó de l'anarquisme. C'est-à-dire qu'au fond, És ce a dir, qui que en el nous fons frappe aujourd'hui, el que em sorprèn qu'on a avui deux en dia discours de liberté. és que tenim dos discursos de llibertat, la liberté comme on la l'entend llibertat d'un point que de vue s'entén révolutionnaire des del punt de vista revolucionari liberté com l'entend i la Elon llibertat com l'entén l'Elon Musk. et qu'on voit bien I comment veiem com aujourd'hui le mot de avui en dia démocratie au la fond, paraula signifie plus rien. democràcia ja no significa res. Donc toute la difficulté, c'est de créer La dificultat consisteix en crear una diferència entre les deux discours. entre els dos discursos. Mais ça suppose encore une fois, Però je suis això désolée, je suis un peu longue, suposa, ça suppose perdoneu encore une perquè fois m'he allargat, de renoncer à la technophobie. renunciar a la Ça suppose encore une tecnofòbia fois i d'accepter- suposa també acceptar d'accepter, de considérer acceptar i que le considerar que el capitalisme utilise l'anarchisme, c'est utilitzar d'accepter, l'anarquisme, de considérer tout ça. acceptar-ho C'est per ce qui demande considerar-ho, une el que émancipation exigeix intellectuelle una assez- emancipació assez intel·lectual considérable, hein. Ça bastant demande quand même considerable. Exigeix un esforç, com a mínim. Sí, acá hay otra pregunta. Sí, ahí quizás también es importante atender a lo que mencionabas antes, ¿no? De las lógicas, de los modos de operar,
porque en ese trabajo de abstracción, de proceso de irrepresentable, incluso de ciertas figuras ideológicas, tratar de pensar en las formas de su materialidad, en las lógicas en las que se desarrollan, en los modos en los que proceden. Claro, a mí ahora te oía y por una parte me resulta muy intuitiva imaginar esta relación entre el anarcocapitalismo y un anarquismo revolucionario, pero por otra parte me resulta muy contraintuitiva en términos de que en último término o en primer término el anarcocapitalismo lo que está estableciendo siempre, aún con una aparente multiplicidad, son órdenes muy estructurales, muy sedimentados y bastante establecidos, ¿no? Sí, és una altra forma de govern i de control i d'autoritarisme, evidentment. Y también en ese sentido me parece importante como que lo planteas aquí, ¿no? En relación a la inteligencia, a ese trabajo de que pareciera como disparatado exigir esa apertura de códigos o esa democratización de la inteligencia colectiva, operar también incluso con las críticas que tengamos a este supuesto sistema democrático, operar también en los bordes, hacer que se desborde, ¿no? Ese propio margen legislativo para, no sé si se trata de una política de mínimos en donde poder recuperar esa energía política que produzca esa transformación de otra escala, ¿no? Porque de alguna manera es como hay como un litigio también en el sentido legal que propones aquí, ¿no? En el que podría haber directamente una demanda en términos de cuáles son así como puede haber una demanda respecto de la distribución de impuestos o de cómo se figuran esos impuestos, justamente cómo se distribuye esta apertura de código. ¿Había aquí otra intervención? Sí. Ok. Oui, j'avais sí, jo tenia un comentari sobre la tecnofòbia. Sovint tinc la sensació que les persones que tenen una actitud tecnòfoba la tenen perquè tenen por. Tenen por perquè desconeixen el tema i la tecnologia i no tenen accés a la tecnologia o a l'educació tecnològica. Per tant, una de les qüestions seria com democratitzar precisament l'educació i l'accés a la tecnologia, perquè sense les eines no es pot vèncer aquesta por i, per tant, reaccionen en bloc, en contra. I això esdevé un mur impossible de superar. Com es pot arribar aquí? Aquesta seria una pregunta. I l'altra és que les eines que s'han creat amb la intel·ligència artificial no són les Big Techs. I les Big Techs, la majoria del temps, són capitalistes i sovint anarcocapitalistes. Per tant, les eines que s'han creat són també l'expressió d'aquest valor. I els algoritmes que s'han creat són també els valors i representen també aquests valors. A tots els nivells hi ha aquest valor. Per tant, com de construir aquests valors si les persones que són tecnòfobes i que tindrien necessitat precisament, les que criden, com deia vostè al principi, són els que expressen aquest crit. Però com fer que passi aquest crit si les eines les aturen? Estem, per tant, en aquest problema d'educació. Però alhora entenc que la gent tingui por. Jo també tinc por. El discurs que jo he utilitzat no és un discurs de tranquil·litzar a tothom. El que estem vivint ens fa molta por a tots, no ho nego i no acuso a ningú. La tecnofòbia l'entenc molt bé i em pot passar a mi també i és totalment comprensible. Nosaltres vivim una època molt preocupant i la qüestió és saber què fem amb aquesta por
que tots tenim. En un sens, moi je suis assez heideggerienne, je pense que l'angoisse Penso que l'angoixa és molt creadora, però no vull dir amb això que aquesta angoixa no existeixi. No sé si hay alguna última pregunta. Lo que no podríamos decir es que no hemos tenido tiempo. Nos hemos hecho tiempo para el diálogo, porque en el dicho de que no hay tiempo, no es que no había tiempo, es que hay alguien que ocupó la palabra en ese tiempo. Y una distribución del tiempo, ¿no? Y creo que hemos tenido tiempo y aún hay tiempo. Todo lo que tenemos es el tiempo y subjetivar el tiempo que no tenemos. Entonces, si alguien quiere hacer alguna intervención, es el momento, y si no, siempre nos quedan los umbrales. Bueno, muchísimas gracias a todos ustedes, muchísimas gracias, Catherine, gracias por la traducción. Creo que terminamos en hora también en respeto al tiempo de los y las trabajadoras, así es que muchísimas gracias.